Bàsicament... La sessió extraordinària del ple municipal del dimecres passat s'obria amb la presa de possessió del càrrec vacant que va deixar l'exregidora del Partit Popular, Íngrid Ruiz. Aquest lloc l'ocuparà el cardedeuenc Román Dalmau. Ho juro. Dalmau es farà càrrec de la regidoria de manteniment d'edificis públics i eficiència energètica, que anteriorment era comandada per Jaime Gelada. Un cop havent pres seient a la taula, es va passar al segon punt de l'ordre del dia, la declaració de no disponibilitat de crèdits, d'acord amb l'article 2.4 del Reial Decret. Va ser aprovada amb 11 vots a favor. Com sabem, hi va haver un decret que el govern central va determinar que, que aquest any no es pagava la paga de Nadal, i que en tot cas, més endavant, el 2014 o el 2015, aquesta paga aniria dirigida per fer una assegurança de jubilació o bé plans de pensió. En aquest cas, aquí a Cardedeu ens toquen 253.201 euros, que bé, doncs el personal doncs, tindrà aquesta menys cobertura doncs, econòmica doncs, pels salaris, com passarà tot el personal d'administració. Bé, nosaltres no estàvem d'acord amb aquesta decisió del govern espanyol. Pensem que és una intromissió amb el funcionament dels ajuntaments i, d'altra banda, havíem presentat una moció demanant a l'Ajuntament que agafés una mesura, que fes una mesura per intentar que aquesta paga extra es fes un sistema com han fet altres ajuntaments perquè els treballadors no perdin aquests diners, fent utilitzant els sistemes legals, però fent un exercici d'imaginació dintre de la llei. Seguidament i aprovat per unanimitat el preu públic per l'activitat del poti-poti de Nadal, els quals es mantindran idèntics als de l'any passat. Llavors la proposta seria aquests 3 euros per sessió, tant l'activitat de la Fira del Joc, que són 2 dies, com la del Parc de Nadal, que són 3. L'única cosa és que realment la Fira del Joc implica apuntar-se a les 2 sessions consecutives, per tant serien 6 euros. A continuació, i també aprovat per unanimitat, la modificació dels estatuts de consorci per la defensa del riu Besòs. En aquest consorci participen tots els municipis que es troben a prop d'aquest riu i dels rius de la Conca, com Cardedeu. De tot l'exposat podem dir que es tracta bàsicament d'explicitar l'actuació del sanejament en baixa en serveis municipals, que això és una qüestió que semblava que no havia quedat prou clara, i després, per altra banda, doncs, modificar-lo perquè l'última versió corresponia a l'any 1997. Aleshores, s'ha hagut d'adaptar a novetats legislatives i altres modificacions, com noves tecnologies, etcètera, etcètera. I per acabar, una concessió administrativa de la gestió del Servei Públic Municipal de Neteja. Això també inclou el servei de recollida de trastos vells dins del terme municipal de Cardedeu. Per a fer-se encàrrec del servei, només s'ha presentat una empresa de neteja puntuada amb 10 punts sobre 60. Vivien zones de Cardedeu que no estaven dins del plec de condicions i això feia que aquestes zones, si bé sí que pagaven impostos, no es netejaven. Això amb aquest plec de condicions doncs, queda recollit. Tinc molt clar que amb el rigor que treballa doncs, el regidor Pinós això millorarà molt. Però penso que també és una feina de tots, és una feina dels tècnics que han de trepitjar a carrer i que han de veure quina és la situació del poble, però també de nosaltres, dels regidors, i també de tots els ciutadans de Cardedeu. Som més aviat partidaris de fer una gestió pública, en tant que això permet també un major control a una gestió pública, encara que fos mancomunada, doncs, perquè a l'hora d'assumir doncs segons quines inversions, però això sí que estableix la possibilitat d'un major control, un major control polític, un major seguiment, i alhora també ens estalvia el que seria el benefici empresarial, que el paguem i ens suposa un encariment del servei necessàriament. Aquest punt final, però, va ser aprovat tot i tenir 3 abstencions. El tràmit ja es va aprovar a la Junta General del Consorci per unanimitat. Soc el Román Dalmau, fa 17 anys ara que visco aquí a Cardedeu. Vaig casar amb una noia d'aquí de Cardedeu, jo vinc de Barcelona, però ja em vaig establint aquí i bueno, vaig començar el tema d'entrar amb el Partit Popular amb el Jaume Gelada des de fa 2 anys, que em va proposar de poder entrar aquí a l'Ajuntament i bueno, vaig anar com a tercera llista i ara, degut amb el de la Íngrid que va voler marxar, això, doncs estic aquí. El meu objectiu inicial és doncs, aprendre. Primer, jo no he estat mai en un ajuntament. La predisposició de tots és bona, crec que m'ajudaran i la meva idea doncs, és col·laborar al màxim doncs, perquè l'Ajuntament funcioni una mica millor. Bàsicament
és això el que jo vinc aquí a l'Ajuntament, intentar ajudar, col·laborar i portar-me el millor possible amb tots. Jo portaré la que portava el Jaume, que era la de manteniment d'edifici públic i eficiència energètica, i el Jaume agafarà la de la Ingrid, que era comerç i turisme. Més que res ho hem fet perquè, ja et dic, a l'entrar jo de nou a l'Ajuntament, doncs que no em vingui tot tant de nou. O sigui, el Jaume els primers mesos m'ajudarà una mica amb el traspàs i així doncs que l'Ajuntament no es noti el canvi i sigui el més fluid possible. Però fins a un cert límit. Aleshores... No, tranquil. Tranquil. No, la veritat és que els companys que tinc del govern són molt bona gent. Hem anat a dinar, hem comentat una miqueta, m'han explicat, m'han dit no et posis nerviós, no passa res, tots som amics, pam, pam, i ja està. No, bé, molt bé. La nostra idea inicial des d'ara fins a que acabi la legislatura és col·laborar per ajudar a l'Ajuntament de Cardedeu a sortir d'aquest gran problema que té, no a Cardedeu, sinó en general, i hi ha moments per plantejar temes polítics del nostre partit, els podem aparcar una miqueta per poder ajudar el que realment fa falta al poble, que és tema de, sobretot, bàsicament de feina, i és el que venim a treballar per ajudar a arreglar això.